dades i llavors hi ha diferents iniciatives. I per què intentar intercanviar informació o col·laborar a partir d'espais de dades? Doncs perquè permet millorar la presa de decisions, reduir costos i crear serveis. Llavors, tots els projectes que s'han anat facilitant des de la Direcció General del Dato han vingut intentant mirar això, que els casos d'ús, que els pilots, que els exemples vagin en aquesta línia. Dintre del que seria el sector agroindustrial, doncs, de quina manera pots millorar o reduir costos? En temes d'eficiència, en temes de traçabilitat, predicció de cultius, per exemple, que hi estem treballant, de floració, de collita, validar solucions. I el que intentem és que les dades deixin d'estar aïllades, d'acord? Que deixen d'estar sense estar arreglades. Una de les coses bones que genera els espais de dades és que la gent arregla les dades, d'acord? Sempre explico la mateixa metàfora, no? És que tu pots sortir al carrer i agafar-te i posar-te una roba, avui que plou, doncs dius, bueno, m'agafaré alguna cosa que cobreixi, però clar, no és igual agafar-lo de l'armari i llavors haver de planxar-lo o d'arreglar-lo, que ja teniu tot guardadet, tot preparat, i en el moment que te fa falta, poder-lo utilitzar. Llavors, això és el que ens permet generar valor. Per tant, el que intentem és utilitzar-los com una palanca per fer-nos competitius. Què és i què no és? Això són les típiques preguntes. L'espai de dades, d'una banda, és una infraestructura. Per tant, UPC Excels va néixer com una infraestructura tecnològica, per tant, diguem, tota la part de ferralla, tota la part de servidors, de middleware, etc. I després tenim els casos d'ús, és a dir, al final tot això té serveis, tota aquesta tecnologia, el mòbil té serveis i després tens una aplicació que te val la pena, si no el mòbil en si és un telèfon com de tota la vida. Llavors, aquests espais de dades han de permetre compartir o intercanviar les dades d'una forma que sigui sobirana, segura, controlada, traçable, seguint una governança. Llavors, des de la UPC, per exemple, han definit una governança que està aprovada per vicerectorat. Cada cop que algú fa una adhesió a l'espai és un document que està signat pel rector, no ho hem derivat a cap altre, sinó que és el rector que es compromès a tirar-lo endavant. I a més és un contracte a través del kit d'espai de datos, per exemple, que ens garanteix que allò ha d'estar viu, com a mínim fins al juny del 28. O sigui, els projectes penso que acaben al juny del 26, tot el que volem donar és donar-li continuïtat. Llavors, el que vull que identifiqueu és que l'aposta de l'UPC pels espais de dades va més enllà del plan d'impulso. Va més enllà de quan acaben els projectes i això té continuïtat. Igual que és important què és un espai de dades, també és important què no és un espai de dades. Un espai de dades no és un cloud. Un espai de dades no és un data lake. No és un lloc on les dades estiguin centralitzades. Per tant, les dades estan sempre a casa vostra, si voleu, i només en el moment que decidiu que les voleu compartir, perquè algú ha vist que les té en un catàleg, és com quan vas a l'HBO o vas a Netflix, un cop veus que hi ha aquella pel·lícula, doncs decideixes veure-la o baixar-te-la o el que toqui. Aquesta és la idea. Les dades sempre estan a casa de l'usuari. No és una plataforma comercial, o sigui, no som algú que, en el cas d'UPC, no treballem sobre Amazon Web Service, no treballem sobre Microsoft Azure, treballem on-premise, treballem amb els nostres servidors i amb les nostres instal·lacions. Això te dona tota la seguretat de ser una entitat pública que vetlla perquè tot sigui traçable. I no hi ha cap tipus de sessió de dades sense control. És a dir, des del punt de vista de l'espai de dades, nosaltres som transformadors de les dades. No som ni els propietaris ni els controladors, que podrien ser els integradors, sinó que som els que transformen les dades. Per tant, no tenim cap tipus de... O sigui, no se'ns fa cap tipus de sessió de dades, sinó que el que fem és fer aquesta transformació per tal d'intentar aconseguir els objectius que us comentava. Per què trobem que és interessant posar l'espai de dades a la UPC? Doncs, primer, volem llançar aquesta imatge. O sigui, ara, si feu la sol·licitud, veureu que
la podeu fer a través d'UPC Excels, és una possibilitat. La podeu fer a través de Grixels, d'acord? Que és un dels casos d'ús. La podeu fer a través d'AgriLogistics, vale? Penseu que tenim 7 projectes a la UPC, vale? No tots només en la part agroalimentària o agroindustrial, sinó que tenim també la part de logística, tenim la part de transport, de mobilitat, la part d'edificis, d'acord? Per tant, diguem que el que volem és crear un paraigua d'un espai de dades que permeti saltar entre els diferents sectors. Vale? Quan un se dona d'alta a l'espai de dades de l'UPC, es pot moure a través de tots els sectors. Llavors, al voltant d'això, el que farem és una governança que és neutral i rigorosa. Vale? Tenim un board amb 5 membres i un vicerector que determina com es fan les coses, d'acord? I, per tant, diguem, hi ha tota una part legal darrere. Com a universitat, com a UPC, doncs, tenim tota la part de massa crítica en recerca i de coneixement tecnològic. Vale? Nosaltres ens volem especialitzar en aplicar algoritmes d'IA. De fet, l'estàndard Agrixel que utilitzem va en aquesta línia, però puc aplicar algoritmes d'IA de forma eficient. L'entorn, com us comentava, és estable. Vale? O sigui, a 2 anys vista, això serà així, vale? I funcionarà, i segons com evolucioni d'aquí a 2 anys, en temes de dades i en temes d'IA, qui sap què passarà d'aquí a 2 anys, i escalable, vale? Vull dir que tenim diferents sectors, i per tant el que volem és tenir capacitat per donar resposta multisectorial a tota Catalunya. D'acord? Per tant, diguem, des de la UPC, el que no volem ser un data lake, vale? No tenim cap intenció de ser una Amazon Web Service català ni cosa per l'estil, vale? Ni un cloud català. Vale? Això ja, si vol, ja ho farà el govern, si vol. Nosaltres el que volem és tenir un lloc segur on la gent pugui intercanviar les dades i treure-hi valor utilitzant aquestes dades, com ara us explicarà després la Irina. D'acord? Una mica aquest és el missatge, no? O sigui, heu de tenir en ment això, no? O sigui, tenim idea de que això tiri endavant. És un espai funcional, de nou, o sigui, si aneu a la llista d'espais de dades, des del centre de referència d'espais de dades van treure un llistat, on hi havia com a 80 o 100, ara han tret un subllistat, d'acord, on deuen ser uns 20, i de fet, sapigueu que volen treure una cosa que es diu llista de confiança, on ja hi hem fet la sol·licitud, d'acord? Per tant, diguem, volem ser capdavanters i volem ser totalment funcionals, d'acord? Des d'aquest punt de vista, doncs, el que volem és una estructura estable, el que volem és connectar dades, integrar-les, fer casos d'ús que siguin interessants i que sigui un entorn viu. Ara us explicarà la Irina com a 8 o 10 casos d'ús possibles, però a partir d'aquí en poden sortir tant com vulguem. Com us comentava, són multisectorials. Des del punt de vista d'AgriFood, tenim aquests, Agrixel i AgriLogistics. Des del punt de vista de mobilitat, tenim 2, que és iMove i Multimo, que és mobilitat obligada, que seria la gent que viu a rural i que s'ha de desplaçar perquè ha d'anar al metge o ha d'anar a comprar, ha d'anar al mercat, d'acord? Perquè és un petit poble i vols anar al mercat a Solsona o vols anar al mercat a Igualada. I tenim un altre que es fa referència a la part d'edificis, que té a veure amb tot el tema de bessons digitals, que és GreenPixels. Tota aquesta gent ja d'alguna manera s'està fent confiança, per tant, és gent que ja està entrant al nostre espai de dades, d'acord? A nivell agro, us podem dir que tenim 16.000 recintes amb dades actives, d'acord? Nosaltres estem considerant actualment al voltant de 160 variables, d'acord? Això vol dir unes 6.000 hectàrees cobertes actualment, que correspon a 193 municipis i a 19 províncies, perquè al final tots aquests projectes són projectes que són a nivell espanyol. Tot i així, és obvi que el nucli principal que tenim és a Catalunya. I en quant a l'ecosistema empresarial, doncs, si comptem tots els diferents projectes, parlem de 97 entitats que estan dintre de l'ecosistema, per tant, ja estan adherides i ja hi estan treballant, ja sigui perquè estan demanant aquí d'espai de datos, ja sigui perquè era gent que estava dintre dels projectes inicials. Des del punt de vista agroalimentari, tenim 21 empreses que estan aportant dades ja. Ja tenim, si entreu al catàleg, ja tenim dades d'aquestes empreses que ho estan publicant. Tenim 34 empreses en procés d'activació del kit d'espai de dades, d'acord? Moltes d'aquestes a través d'integradors, que jo crec que
és quelcom que hauríeu de considerar si esteu interessats a tirar endavant amb aquest espacio de datos. I en concret tenim 9 empreses que són tecnològiques o integradores, que són les que una mica ajuden a que aquest desplegament se faci més fàcil. A l'hora de fer el kit d'espacio de datos, tota la part de dades de tecnologia les aportem nosaltres, tota la part d'evidències, tota la part de definició, d'estructura, etc. Òbviament, tota la part econòmica, tota la part de despesa és una cosa que o la gestioneu vosaltres o la gestioneu a través d'un integrador que sigui de la vostra confiança. Molt bé, doncs per la meva part no gaire més, tornar a insistir en això. El que volem és millorar l'eficiència, millorar el control de lo que està succeint a nivell productiu, millorar la predicció i, per altra banda, i és una cosa que tindrem una jornada d'aquí a 2 setmanes, és intentar innovar i buscar nous models de negoci. Jo crec que el tema de les dades ho heu de veure com una manera d'arreglar una mica les coses a casa vostra, d'acord? Per tant, aprofiteu aquests diners per fer-ho, i una segona per buscar economies, per buscar nínxols que fins ara no estàveu considerant, però que hi són i que es poden explotar i que poden donar bons rendiments. Molt bé, deixo a la Irina que expliqui una miqueta els reptes que treballem. Sí, en aquest sentit, doncs, posar de manifest que al final els espais de dades compartides tenen sentit quan diverses entitats, empreses, centres de recerca o administracions doncs, comparteixen un repte, no? I al final doncs, uns i d'altres tenen informació que a vegades doncs, està fragmentada, que a vegades doncs, no es prenen doncs, decisions de forma parcial amb la informació que cadascú té, però no amb una visió de conjunt, no? I el que estem treballant és d'impulsar casos d'ús que amb un repte definit on tothom hi vegi un benefici i un valor doncs es puguin posar en comú aquelles dades estrictament necessàries per tal d'assolir aquell repte i, com deia Cecilio, sempre que hi hagi un consentiment exprés per part de cada un dels que formen part d'aquell cas d'ús o servei per tal de compartir la informació i amb una finalitat molt acotada, que ningú la pugui vulnerar i que al final participar en un cas d'ús no ha de suposar un risc a nivell empresarial, amb el know-how d'un mateix. Llavors, a partir d'aquí, a mode d'exemple, un parell o tres de possibles casos d'ús que tenim empreses que ens han vingut darrerament a demanar potser de llançar un nou repte per aquí i que es posem aquí sobre la taula que podrien arribar a encaixar amb el perfil d'empreses que hi ha a FEMAC, però, com deia Cecilio, oberts a moltes més idees. Vull dir que al final, si hi ha un conjunt d'entitats amb informació que la volen compartir i generar serveis i solucions a partir d'aquestes, doncs en parlem. Llavors, tot el que seria poder validar productes en entorns reals i diversos, sobretot aquí bioestimulants, solucions biotecnològiques, també tot el que és prevenir malalties i sanitat vegetal. Aquí hi veiem un gran potencial d'integrar dades de clima, de sol, de sensors, de processos industrials, de com funcionen els diferents productes en diferents condicions, tota la gestió logística també d'aquests productes, escollir el millor moment d'aplicar-los, si ha de venir una pluja, si detectem una plaga que comença a venir per una part del país. Aquí sí que hi veiem un gran focus on posar-nos i crec que el fem aquí. Hi ha empreses que segur que teniu informació i coneixement de sobres per posar-lo en valor. També tot el que és coordinar i fer més eficients entorns industrials complexos on interactua diverses naus, sistemes energètics a mida de cada procés, processos de qualitat segregats, que cadascuna de les peces han de funcionar per garantir, evidentment, el màxim servei possible. Maquinària diversa operant, cadascú amb els seus sistemes d'informació propis. Doncs tot el que és connectar tota aquesta informació de forma ben coordinada i a partir d'aquí validar aquestes solucions, anticipar problemes, manteniments predictius i no només correctius, doncs aquí també pot tenir molt de sentit que això seria un sistema molt acotat, aquells que interactuen amb un procés molt concret.
I després tot el que és connectar la cadena agroindustrial, que de fet aquí ja tenim algun cas d'ús que ja comença a agafar forma en aquest sentit, com seria agrilogístics, doncs que tu puguis agafar la dada del camp a la taula, pràcticament, i que tu puguis connectar tota aquella informació que al final tota la cadena de valor pot sortir guanyant. Aquí, per exemple, tenim des de què es calcula la petjada de carboni Scope 3 de tot un producte, que al final es pot nutrir de la informació de l'escop 1 i 2 de cada un dels membres d'una cadena de valor. Si això, per exemple, es connecta de forma adequada, doncs al final tothom surt guanyant, perquè s'agilitza i es simplifica el càlcul d'aquest escop 3. I com això, tot el que és anticipar ruptures d'estoc, gestió d'oferta i demanda, anticipar situacions crítiques de que hi ha hagut mala collita, llavors tot el que ve després pot ser un problema, vull dir, la qualitat del producte potser no és l'esperada per cert tipus de clients i que tu puguis gestionar allò per l'altra tipologia de clients per tal que no et quedi la producció allà a sobre la taula. Bueno, tot el que és que tota la cadena sigui una gran infraestructura i que estigui cohesionada, doncs aquí sí que ja estem fent experiències i cada cop més. Traçabilitat, seguretat alimentària, aquí hi ha molts possibles focus i es pot personalitzar molt en aquest sentit. Llavors, com deia abans el Cecilio i també l'Enric, crec, quins possibles rols podeu tenir aquí dintre, perquè no tothom té dades, no tothom en voldrà d'altres, que al final la participació aquí dintre és desigual i a mida de cadascú. Aquí el que podeu trobar és un espai obert de co-creació. De fet, nosaltres en tot aquest procés hem estat fent diverses jornades per posar en sintonia i testejar quins serveis podíem posar aquí dintre i de fet la FEMA que ha sigut molt activa durant totes aquestes jornades proposant com havia de ser aquest espai de dades perquè les empreses pugueu proveir dades si teniu a casa evidentment estandarditzades o en un format que es puguin interoperar entre els diferents membres d'un cas d'ús, consumir dades, és a dir, potser no en teniu cap però us interessa integrar la d'altres en alguna de les solucions que teniu, i també les empreses que es dediquen senzillament a desenvolupar serveis, d'IA o el que sigui, a mida dels clients i que per tant consumiran dades d'uns i d'altres per acabar fent un producte definit per cadascú. Llavors, en aquest sentit, sempre que es garanteixi la seguretat i la confiança dels membres de l'espai de dades, doncs aquí en podem parlar. Llavors, nosaltres com a universitat, tot el que siguin proposar reptes reals pel sector, co-crear nous casos d'ús on puguem aportar valor i lluitar contra aquests reptes i que acabin desenvolupant-se en serveis que de fet les empreses pugueu fer servir i que puguin ser sostenibles en el temps i accessibles per tothom, doncs en aquest sentit és un espai que ho permet. I posar molt en valor els integradors, aquestes empreses que al final compartir dades, hi ha moltes empreses que segurament no és la vostra primera necessitat, el gestionar com es connecta dintre d'UPC Excel o algun cas d'ús concret, el tenir-les com toca perquè es puguin compartir, això al final s'entén que hi ha empreses que no tenen personal a dintre, ni temps, ni és la prioritat número 1, però aquests integradors poden fer de bisagra entre les vostres empreses i les vostres dades i aquests espais de dades perquè acabin o bé compartint-se i que us generin un retorn econòmic, per exemple, o bé que tingueu accés a una solució com a producte definida i en el vostre entorn concret. I nosaltres posem el que és la infraestructura a disposició. I res, aquí, com comentàvem, tenim el que és el kit d'espacio de datos, que ara és una bona manera de finançar, però no serà l'única, vull dir, segurament ja anirem trobant altres mecanismes amb el temps, que el que ajuden sobretot és poder identificar un repte concret amb un conjunt d'empreses o entitats públiques que vulguin compartir dades per resoldre el repte. Nosaltres podem analitzar quines dades realment tenim, si estan estandarditzades o no, si s'ha de crear un estàndard, i a partir d'aquí ja començar a crear un pilot dintre de l'espai de dades de l'OPC. I ara mateix, tal com està corrent el calendari, podem impulsar fins a 3 pilots nous. Si tingueu ganes i teniu alguna idea concreta, les podríem estudiar per impulsar-les. I al llarg del temps, com deia el Cecilio, com que hi haurà fins al 2028 l'espai segur obert i amb ganes que vagi més enllà d'aquesta data, doncs podem anar creant casos d'ús en vida quan s'esdevingui. Molt bé, doncs... Moltes gràcies. Cecilio, no sé si volíeu afegir alguna coseta més, perquè ja passaria la paraula al Roberto, us sembla? Per anar ajustant-se al temps. Sí, ajustem-nos al temps, sí.
Pues moltes gràcies, tant Cecilio com Irene, per la vostra presentació. Hi ha una pregunta del Javier de Raudata, que ja és una figura que actua com a integrador. Si us la podeu llegir mentre i la deixaríem la resposta per al final. Gràcies, Javier, per la teva pregunta. Dono la paraula al Roberto García, de la UDL, que ens explicarà amb detall el seu espai de dades a Agroespai. Endavant, Roberto. Vale, doncs suposo que em sentiu. Sí. I ja podeu veure Sí, la presentació. Doncs també moltes gràcies per la invitació, per l'oportunitat de presentar el nostre demostrador, Agroespai, que és bàsicament un altre dels possibles espais de dades en els que els participants en el kit es poden adherir per poder optar a aquest tipus d'ajut. Teniu aquí la URL on està tota la informació, també resumida de com funciona el kit, la descripció de l'equip. I volia començar una miqueta fent un històric de la nostra participació en projectes relacionats amb espais de dades. Nosaltres des del 2021 hem estat participant i un dels projectes en els que hem fet coses, o estem fent coses també relacionades amb espais de dades, és el projecte AgriFoodTef, que ja fa temps, jo crec que en una junta de FEMA que es va presentar, i avui simplement volia refrescar també com una altra opció o alternativa de finançament que pot ser també complementària a la del kit d'espai de dades, i us ho volia comentar també, per complementar també el que s'ha comentat en les presentacions anteriors. Aquest projecte AgriFoodTef, que el tenim en marxa ara fins al 2027, un gran projecte a nivell europeu, que el que busca és ajudar a les empreses a l'arribada a mercat dels seus productes. Llavors, no desenvolupem en aquest projecte, nosaltres el que fem és validar, i el que és a Espanya tenim com 3 seccions identificades, o 3 zones on tenim els diferents socis. Aquí a la zona de Lleida estem l'UDL, el Centre d'Estudis Porcins, el Parc Agrobiotec i Agrotec. També tenim la Universitat de Còrdova, l'empresa Hispatec, Gradient, que és un centre tecnològic, Cal, que és l'Agència de Qualitat Alimentària de Galícia, i DataLife, que és un hub d'innovació digital. Aquest projecte, com us comentava, el que busca és a empreses que estiguin fent solucions que intel·ligència artificial i robòtica al sector agroalimentari, ajudar-los en la part que és ja el poder fer la validació a camp en condicions reals. I els serveis que oferim és només la part de validació, no desenvolupament. I en aquests casos, si és una PIME, l'empresa que està fent la validació, el finançament és del 100%, finançat al 50% entre la Comissió Europea i el Ministeri d'Agricultura. I aquí, per exemple, tota la gestió que fem de les dades que puguin ser sensibles d'aquestes empreses que hi participen, les fem a través d'un espai de dades. I us he ficat aquí també exemples d'empreses que ja estan validant amb nosaltres, moltes ja les coneixereu. En el sector porcí tenim MC Systems o Rotecna, de maquinària agrícola d'aplicació de fitosanitaris de precisió, Taltec i Teime, també AMP Sprayers per l'optimització de l'aplicació d'herbicides, i temes també relacionats amb la robòtica, tant en granja, amb segalers, o ara un projecte que hem començat fa poc, que és amb Agrícola AI, de l'ús d'un robot amb llum ultraviolada per tractament fungicida, validar que realment funciona i és efectiu. Llavors, simplement comentar-ho com una altra opció, si esteu interessats perquè esteu desenvolupant algun tipus de producte o servei amb IA o robòtica, l'opció que teniu de poder fer la validació a través del projecte AgriFoodTef, on tenim finançament. I continuant amb el tema d'espais de dades, altres projectes en els que també participem, ja que són específics d'espais de dades, està Agroespai, que és el demostrador, i també estem participant en els projectes europeus que hi ha de desplegament de l'espai comú de dades agràries a nivell europeu, perquè la idea és anar cap a un espai comú. I aquí hi participen, per exemple, entitats que són relativament properes a vosaltres, com CEMA i AEF, que són associacions de fabricants de maquinària o d'electrònica
per l'entorn agrícola industrial a nivell europeu. Llavors, simplement per donar-nos unes pinzellades de com funciona el nostre demostrador, l'objectiu ha sigut sempre alinear-nos amb el que seria el context legal, també els codis de conducta, com el codi de conducta que ja existeix per la compartició de dades agrícoles mitjançant acord contractual, que una miqueta és precursor del que estem fent a través dels espais de dades, i també els aspectes ètics. I una de les coses que en projectes previs hem determinat és que, com que aquí estem compartint dades de caràcter sensible, el valor o la característica més important per tots els participants és la capacitat de control, com garantitzem que tenim el control sobre aquelles dades que quan les permetem que es reutilitzin, diguem-ne, no en perdem el control perquè a partir d'aquell moment es poden començar a fer còpies i en perdem el poder traçar qui les està fent servir per què. Llavors, hem orientat el nostre demostrador a aquests aspectes, que els originadors de les dades en tinguin el control, que sempre hi hagi un consentiment informat cada vegada que es volen fer nous usos, com, diguem-ne, valors que ens permeten construir la confiança. I llavors, una de les eines que fem servir per permetre això, i que aquesta imatge sempre ens ajuda bastant a explicar-ho, és que fins i tot permetem que els consumidors de les dades no arribin a tenir una còpia de les dades per, diguem-ne, el risc que això comporta. I ho aconseguim mitjançant la idea de l'habitació de les dades, que és una habitació, en el nostre cas és una habitació virtual, també n'existeixen de físiques, en la que es dipositen les dades que es vol permetre la reutilització i llavors, en lloc de, diguem-ne, el reutilitzador tenir una còpia, l'únic que pot fer és accedir a aquesta habitació. En el fons el que està enviant és, diguem-ne, un servei de processament de dades, un algoritme que les processa. Nosaltres sempre tindrem el control de qui pot entrar, quins algoritmes, de qui, i també què s'emporten d'aquesta habitació, per garantir que no s'emporten dades sensibles. Només les poden processar, fer agregats estadístics, entrenar models d'intel·ligència artificial, i això és el que s'emporten per la porta, però mai una còpia de les dades total o una fracció d'aquestes dades. Amb això que aconseguim que si les necessiten una altra vegada han de tornar a passar per aquest control, per aquesta porta. Aquest mecanisme es diu de computació de dades, és a dir, en lloc de moure les dades, el que movem és l'algoritme que les processa, és a dir, les dades es queden sempre sota el control del seu originador, i aquest mecanisme per forçar, que sempre han de passar a través de nosaltres, també ens permet explorar de forma més o amb més garanties mecanismes de monetització. La nostra plataforma ens permet la monetització de les dades, també dels serveis de processament i fins i tot de la infraestructura, on s'executen aquestes habitacions de les dades. Vaig ja ràpid. Tenim el demostrador ja en marxa, amb el seu catàleg, que està disponible en aquesta URL, i us volia ficar alguns exemples de casos d'ús que ja tenim en marxa perquè veieu realment la utilitat d'aquests conceptes, com per exemple de l'habitació de les dades. Tenim, per exemple, serveis que et permeten determinar, a partir d'imatges, en aquest cas de dins de la granja, mètriques de benestar animal. I aquí la garantia que ofereix l'espai de dades és que aquestes imatges mai es filtren, no surten del control del seu propietari, perquè el que fa l'algoritme és visitar aquestes imatges, extreure les mètriques i el que després es descarrega, diguem-ne, el que té accés al consumidor, és només les mètriques, quan s'ha mogut cada porc, quant de temps ha estat en diferents zones, i les imatges en brut mai surten del control del proveïdor. El mateix en entorns, també en aquest cas del sector porcí, quan són dades, per exemple, d'alimentació de precisió dels porcs, també oferim mecanismes per fins i tot poder fer analítiques d'aquestes dades, però en el que el consumidor només té accés a aquests informes, nivells de gasos, si se surt de certs nivells, però mai tenim aquesta confiança que mai estem transferint les dades en brut i no es té accés a aquest nivell de detall.
També tenim mecanismes per fer la integració, homogenització de les dades, perquè d'entrada no forcem un format específic de les dades, sinó que després tenim serveis per poder-ne fer la transformació. I altres exemples en els que estem treballant és el tema de, per exemple, extreure informació d'informes que es puguin tenir a nivell intern, en formats, en aquest cas són analítiques de sols. Aquí fem servir models LLMs d'IA generativa, però a nivell local, de manera que mai es filtren les dades d'aquests informes, només els resultats del processament, per facilitar després posar en valor aquestes dades. O una altra funcionalitat o mecanisme que en general tots els espais de dades aporten i que poden ser interessants per les empreses com les vostres, és el tema del compliment amb la llei de dades, que bàsicament és que els usuaris de dispositius connectats, que pot ser vosaltres, si vosaltres esteu proporcionant aquests dispositius connectats i esteu emmagatzemant dades generades pels usuaris d'aquests dispositius, o també pot ser que els vostres equipaments estan generant dades, però és una altra tercera entitat la que està emmagatzemant-les, perquè, per exemple, un tractor, algun tipus d'implement, i és el tractor o el propietari del tractor, de l'empresa propietària del tractor la que està acumulant aquestes dades, és aquesta, diguem-ne, regulació nova que és que el propietari del dispositiu o el que l'ha llogat, en aquest cas podria ser l'agricultor, té la potestat de poder demanar que aquestes dades s'obrin perquè un tercer li ofereixi un servei amb aquestes dades. Llavors, els espais de dades justament és un mecanisme que us pot ajudar al compliment d'aquesta regulació. I, a més, amb més seguretat perquè podeu optar per l'opció de no faig una descàrrega de totes les dades i li passo a aquest tercer, sinó que gestiono d'una manera més controlada el consum d'aquestes dades en el context d'un espai de dades. Llavors, també una característica interessant dels espais de dades que us pot ajudar en aquesta línia, aquí més des del punt de vista del compliment legal. I amb això seria tot. Deixo aquí, que no sé quant de temps porto. Espero que més o menys m'hagi ajustat. Perdó, doncs moltes gràcies, més que superajustat, anem molt bé de temps. Si hi ha alguna pregunta, o bé la podeu escriure al xat i la traslladarem al final de les intervencions, o vosaltres mateixos agafeu la paraula i la feu de viva veu. Doncs molt bé, un cop vistos aquests dos espais de dades, anem a conèixer un integrador i conèixer una mica el seu rol, quin tipus de funcions pot fer, quin tipus de proposta de valor pot aportar a les empreses com nosaltres i si té algun cas d'ús. En aquest sentit, voldria agrair també la participació de l'Oriol Carreras i bé, et dono la paraula. Endavant, Oriol. Molt bé, moltes gràcies, Enric. Bon dia a tots i a totes. Soc l'Oriol Carreras, CEO d'Àuria, i en primer lloc m'agradaria agrair l'assistència de tots vosaltres avui i també als organitzadors de l'event, així com a tots els ponents i col·laboradors que esteu participant a fer possible aquesta iniciativa. I també en paral·lel de donar-nos aquesta oportunitat de poder participar en nom d'Àuria. Bé, us compartiré ara la presentació. Sí, es veu bé. Perfecte. Bé, nosaltres, Àuria, oferim solucions de consultoria i desenvolupament tecnològic amb intel·ligència artificial. Implementem automatitzacions de processos empresarials, així com assistents virtuals, personalitzats, gestió avançada de dades, en aquest cas sobiranes, i anàlisis predictius amb IA agèntica. Tot això ho fem amb integració total i segura a les vostres plataformes i bases de dades per la transformació
diguem, digital de les empreses, sempre garantint el compliment legal i amb la finalitat de reduir costos, incrementant així l'eficiència operativa, no? I d'alguna forma augmentant exponencialment la vostra rendibilitat. Però avui no vinc a parlar-vos d'aquestes solucions, sinó que des d'Àuria participem activament en aquesta iniciativa en qualitat d'agent integrador. Com heu dit vosaltres, dins d'aquesta iniciativa d'espais de dades, juntament amb la UPC i la UDL, veurem dos possibles casos d'ús que podríem enfocar, diguem, en el sector agroindustrial. Va saltant, automàticament, Sí, començarem a ser realistes. Tots els que estem avui aquí, des de fabricants de maquinària i dels mitjans de producció agrícola de la FEMAC fins a les empreses biotecnològiques del parc, sabeu que gestionar una empresa agroindustrial el 2026 és bastant complex i més que mai. Veiem molts casos de marges ajustats, normatives europees que ens estan a tots constantment apretant i una competència global extremadament ferotge. Doncs davant d'aquest escenari teníem dues possibles opcions. Al final, o patim el canvi o el liderem. I la clau per liderar-lo ja la tenim a casa. Al final són les vostres dades. Però sé que esteu pensant, compartir dades, escolta, això és impossible, no? Són el meu secret industrial. Bé, avui, des d'Àuria, vinc a trencar aquest mite. Vinc a explicar-vos com, gràcies als espais de dades de la UPC i la UDL, i aprofitant la gran oportunitat de finançament a través del kit d'espais de dades que molt bé han explicat tots els meus companys, podeu fer servir la intel·ligència artificial per guanyar diners sense perdre mai la propietat de la vostra informació. És a dir, garantint la sobirania de la dada. I la gran novetat és que ja no estem parlant de pujar dades al núvol d'una multinacional estrangera. Estem parlant d'un ecosistema de proximitat i confiança. Estem parlant d'un ecosistema que, dintre d'aquestes dues infraestructures clau que actuen com a àrbitres naturals, és a dir, per una part, la UPC amb el seu demostrador UPC Excels i la vertical AgriXels especialitzada en la cadena de valor agroalimentària, així com la UDL amb el seu demostrador d'AgroSpy, centrat en el coneixement agronòmic profund, podem garantir aquesta seguretat de la infraestructura. Quin és, doncs, el paper d'Àuria aquí? Nosaltres som el vostre agent integrador. La tecnologia d'aquests espais, basada en estàndards europeus segurs, és complexa. Nosaltres directament la simplifiquem. Com ho fem? Connectem els vostres sistemes. Garantim que us adheriu a un ecosistema segur on la dada viatja xifrada i anonimitzada, sota contracte legal. I, el més important, creem la IA que extreu valor d'aquestes dades. Per aquest fet, i per posar exemples també, i baixar una mica a terra, he posat aquests dos exemples que veieu en pantalla. Els he preparat pensant en dos casos d'ús, tant pel sector industrial de cara a les empreses de FEMAC, com un possible cas d'ús enfocat en el sector agrobiotec dirigit a les empreses del parc, i que us comparteixo a continuació. Com veieu a la part esquerra, en el primer cas d'ús, aquí parlem d'IA agèntica per a fabricants, és a dir, parlem de sobirania industrial. El claim seria passem de vendre ferro a vendre disponibilitat garantitzada. Això ho explicaré molt bé. En el primer cas d'ús, baixem a la realitat. Com es tradueix això en diners per a un fabricant de maquinària i components, per exemple? Doncs fixeu-vos en el sector ramader. Allà ja fa temps que s'utilitzen sistemes per comparar l'eficiència entre granges de forma anònima. En canvi, en el sector de la maquinària agrícola n'hi ha, però encara treballem bastant aïllats. La proposta d'Àuria és la següent. Imagineu connectar la telemetria de les vostres flotes a l'espai de dades sectorial d'AgriXels o el d'AgroSpy. Podríem crear un sistema de manteniment predictiu col·laboratiu. La nostra IA analitzaria patrons de vibració, per exemple, com podeu veure en l'esquema infogràfic de la part esquerra, on la nostra IA analitzaria els patrons de vibració o temperatura de milers de components sense revelar mai de quina màquina o client provenen.
Però no us donarem un gràfic dient que una peça fallarà. No. Nosaltres el que farem és crear un agent d'IA autònom. Quan l'IA detecti un patró de vibració anòmal, el sistema prediu l'avaria en 48 hores abans i actua, a més, reservant automàticament la peça al magatzem i enviant una alerta al tècnic amb la ruta optimitzada. A més, de generar i enviar un informe de garantia al client sense intervenció humana. Tot això podria ser únicament aprovat en el cas que es volgués, per exemple, supervisar per un dels vostres responsables i al final el que us aportaria, per exemple, és un benefici de passar de reaccionar a les crisis a garantir el 100% de disponibilitat de la vostra maquinària en aquest cas. Això ja us dic que no és només eficiència, és un model de negoci nou i molt rendible. En el segon cas, com veieu a la part dreta de la imatge, aquí és un cas d'ús que poso pel sector agrobiotec. Aquí faig èmfasi en el valor estratègic directe al camp. Parlem aquí, doncs, de sobirania de la dada. Com ho fem això? Transformant dades disperses en un actiu digital auditable. Doncs bé, en aquest punt, si mirem cap al sector del cultiu, especialment al cereal i extensius, hem detectat un buit digital important. Mentre que altres sectors estan bastant monitoritzats, aquí sovint anem una mica a vegades a cegues. I a sobre, la pressió burocràtica, que és constant, per exemple, amb el quadern digital, totes aquestes normatives europees que estan sorgint últimament encara ens estan asfixiant més, no? Doncs al final nosaltres el que volem és fer una proposta d'utilitzar l'espai de dades, per exemple, de Crixels o d'Agroespai per centralitzar aquestes dades agronòmiques i de producció. Al final, què garantim? Que la intel·ligència artificial, com que necessita un volum molt alt de dades, si unifiquem totes aquestes dades de sol, de clima per satèl·lit, de rendiment i preus de mercat de forma segura, els nostres models poden indicar quan és el millor moment per conrear i optimitzar l'ús de fertilitzants amb una precisió realment quirúrgica i reduint, això sí, els costos operatius. Per tant, quin seria aquest benefici que aportaria a totes aquestes empreses que us vulgueu acollir al kit d'espais de dades? Doncs automatitzem la burocràcia, per exemple, en aquest cas, a partir d'un sistema que genera els informes de traçabilitat automàticament en qüestió de segons. És a dir, transformem una obligació legal en un actiu que revaloritza no només el producte final, sinó que elimina a part la càrrega burocràtica i qualsevol error humà que hi pugui haver en el procés. Dit això, també m'agradaria parlar sobre el kit d'espais de dades. Implantar aquesta tecnologia, evidentment, té un cost, però aquí és on entra la gran oportunitat estratègica amb el kit d'espais de dades. Aquesta subvenció, com bé han comentat els meus companys, està dissenyada per cobrir fins a 30.000 euros de les despeses del projecte. Com funciona? Bé, ja més o menys ja en teniu una idea, però al final, des del nostre punt de vista com a integrador, és un model de reemborsament basat en l'execució. És a dir, Àurea realitzaria la consultoria, l'assessorament, tota la part, diguem, de preparació inicial d'integració tecnològica per l'adaptació de l'espai de dades i també, a part, el disseny del model del cas d'ús concret per aplicar les solucions a través de la gestió, per exemple, de dades, anàlisis predictius i processos agèntics amb IA. Aquests serveis es facturarien i s'abonarien com a qualsevol projecte professional, fet que justifica davant de l'administració, en aquest cas, per part del govern, que el projecte és real i sòlid. Finalment, un cop presentada aquesta memòria tècnica, que evidentment faríem nosaltres perquè no us suposi cap mena de complexitat per a vosaltres, i juntament amb el suport i l'acompanyament constant de les diferents institucions presentades avui, l'empresa rebria el reemborsament de la subvenció. Això, evidentment, no inclou només els nostres honoraris, sinó també part dels costos del vostre personal intern, dedicat en concret a aquest projecte. És a dir, en definitiva, és una manera de finançar la vostra RMSD amb risc mínim, però cal moure's molt, molt ràpid. Això vull fer especial èmfasi perquè
Sabem que el termini tanca el 31 de març de 2026 i els fons, com ja sabeu, són limitats i s'adjudiquen per ordre de presentació. Per tant, insisteixo en aprofitar aquesta finestra d'oportunitat que se'ns presenta durant pràcticament gener perquè us la puguem concedir de la forma més ràpida i eficient. En aquest sentit, penso que el 2026 al final serà un any que algunes empreses es tornaran irrellevants i altres es tornaran realment imbatibles gràcies a la seva intel·ligència de dades. Realment jo vull que la vostra empresa sigui de les imbatibles. Per això he reservat 10 espais a la meva agenda per sessions de diagnòstic de forma bilateral, és a dir, entre Àuria i la vostra empresa, totalment gratuïtes, de 30 a 45 minuts cada una. I això, com veureu, no és una reunió comercial. És una reunió de sessió de treball on, per una banda, identificarem el que seria la fuga de diners actual, és a dir, tot el que serien mermes, avaries, temps perdut, per exemple. En segon lloc, dissenyarem el vostre full de ruta Dia Sobirana. I en tercer lloc, validarem com encaixar el kit d'espais de dades per a que us surti a cost zero abans que s'esgotin aquests fons. Per aquest motiu, us poso aquesta pantalla una mica per veure, diguem, l'esquema del kit d'espais de dades. El pressupost, quina és la quantia i quina és la línia de temps crítica amb la vostra finestra d'oportunitat. Al final, el que volem és que prengueu acció de la següent manera. Sol·liciteu el diagnòstic gratuït, és a dir, aquest gener, preparem la documentació amb la nostra ajuda i presentem la sol·licitud quan abans. I, per tant, en aquest sentit, ja m'agradaria que us, com veieu aquí en pantalla, entréssiu en aquests dos QRs, o el de la web o el de l'email, i poguéssiu agendar la vostra consultoria gratuïta. A part d'això, dit això, i al final no m'extendré massa més, m'agradaria acabar analitzant una part. Al final, nosaltres som els facilitadors d'aquest procés o iniciativa que estem impulsant entre tots, entre la UPC, la UDL i tots els col·laboradors, en aquest cas, organitzadors FEMAC per l'organització d'aquest event, així com la col·laboració també del Parc Agrobiotec. I, finalment, com ja sabeu, tenim la tecnologia, ja la tenim aquí. Al final, els fons també hi són, com bé ha dit l'Elisabet de FEMAC. Ja sabem quin és el pressupost que encara està disponible, però només falta la vostra decisió. Per acabar, a mi m'agradaria dir una frase dirigida a tots i a totes. Plantem junts la llavor d'una IA sobirana. Des d'Àuria i els nostres col·laboradors la nutrirem sàviament per fer créixer la rendibilitat i convertir-la en el motor de referència en la transformació digital del nostre territori. Moltes gràcies a tots per la vostra atenció i, si voleu, ens veiem a la reunió de diagnòstic. Gràcies de nou. Molt bé, gràcies, Oriol, per la teva intervenció, la teva explicació. Ja ens has compartit aquesta presentació, que sí? Ens l'has enviat. Li volia aprofitar que encara esteu amb nosaltres, tant al Roberto com a la Irine, si ens doneu permís, doncs la compartirem amb tots els assistents i des d'allí cada un d'ells, segons el vostre interès de contactar amb un o amb un altre, amb un de tots dos espais de dades que hem vist, us podeu dirigir. O en cas que necessiteu dels serveis d'un agregador, el mateix Oriol o les mateixes empreses que us hem presentat, que no sabem fins en quin punt s'ofereixen a donar-nos aquests serveis d'agregadors, però que sí que ells responen una mica al perfil, per això us he presentat. Havia alguna pregunta? Irine, no sé si dona la paraula. Sé que el Cecilio ha dit alguna coseta al respecte abans de marxar, que ens ha deixat el Cecilio, ha deixat per escrit. Sí. Però si tu li volguessis donar una resposta al Javier, i així obriríem una miqueteta, 5-10 minutets, una línia de debat. Gràcies. Sí.
El Javier ens Pots deixar preguntava de... Perdona, pots deixar de compartir? Ah, sí. L'Oriol? Perfecte, Sí. molt bé. Gràcies. El Javier preguntava quina tipologia de dades hi hauria disponibles a curt i mitjà termini de sol i de clima al nostre espai de dades, que ells estan participant a Grixels com a integradors i de fet han aportat dades a moltíssimes empreses. Doncs aquí el Cecil que li comentava és que hi ha entre 155 i 160 variables a dia d'avui amb històrics d'entre 5 i 10 anys. Vull dir que realment tenim una variabilitat de dades important i que a més doncs, estem oberts a si s'han d'incorporar noves variables. Vull dir, ara s'havien definit projectes concrets dintre del cas d'ús a Grixels per tal de veure, per exemple, doncs, quina seria l'estrès hídric o tèrmic que podien afectar a diversos cultius. Llavors, totes aquelles variables que poden donar resposta a això s'han tingut en compte i també tenim una calculadora de CO2 de parcel·les, que també totes aquelles variables que s'han de fer servir per aquesta calculadora també s'estan demanant. Evidentment, qui les tingui, qui no tingui aquella dada, no passa res i ja es busca. I a partir d'aquí, segurament en els propers mesos i anys aniran creixent la tipologia de dades que hi ha en relació als casos d'ús o exemples concrets que es vulguin llançar. Bé, moltes gràcies, Irina. Aquí hi ha una pregunta, intervenció de l'Enric Costes, de Cultilògic, a qui li agraeixo. No sé si donar la paraula o la llegeixo tot, Enric, però jo em sembla que és un cas d'ús bastant paradigmàtic perquè me consta i pel que el conec i la seva trajectòria que ells, com diu aquí, ja tenen dades de més de 200.000 recintes agrícoles i de traçabilitat amb GPS de més de 400 tractors. Pregunta, o fa una menció. No acabo de tenir clar en quin perfil encaixem dins de l'espai de dades. Si és un ajut que nosaltres podem demanar directament o si és un ajut que hem d'obrir als nostres clients i que ells... Exacte. Jo em sembla que és això, Sí, Enric, si vols... contesta-li tu mateixa, Irina. Enric, sí, és que tenim algun exemple similar. De fet, això és molt positiu, vull dir que empreses com vosaltres tingueu dades a diversos clients, la veritat és que facilita molt que aquests puguin de forma fàcil connectar-se a un espai de dades. Llavors, en aquest cas hi ha dos modalitats. Una seria que vosaltres demanéssiu el kit en nom de totes les dades que teniu dels vostres clients i que aquests us donessin un consentiment per tal que poguéssiu compartir les seves dades amb el cas d'ús concret que vulgueu. Llavors, vosaltres demanareu el kit, sempre quan tingueu el permís dels vostres clients. I si no, també podríeu fer, com està fent algun integrador, d'acompanyament a aquests clients que tenen les dades per tal que demanin l'ajut i ajudant a que es puguin integrar les seves dades a l'espai de dades. Llavors, aquí podríeu ser inclús un proveïdor del seu kit amb els serveis aquests que presteu per tal que tinguin la connexió feta. Vull dir que el que estigui millor en el vostre cas. Clar, Hola, bon dia. Endavant, Enric, gràcies. Clar, jo el que penso és els nostres clients, que són agricultors i ramaders, la seva última preocupació a la vida és les dades aquestes, què fer amb aquestes dades. Llavors, clar, si jo vaig a cadascun d'ells, imagina't que vaig als 400 clients que tenen els 400 tractors i els ofereixo això, la majoria em diran que si ells no han de fer absolutament res i només han de signar un paper i rebran algun caler, doncs lo cojo. Però si han de fer alguna cosa, no en volen saber absolutament res. Per això, però en canvi jo penso, home, però que la integració que farem, si l'hem de fer pels 400, perquè imagina't que tots els 400 ens diuen que sí, serà exactament el mateix, perquè les dades, el model de dades és exactament el mateix per tothom. Per tant, entenc que no té massa sentit. S'hauria de fer una sola integració, que potser llavors ho hem de demanar nosaltres com a empresa pròpia. Però clar, és que podem ser sol·licitants de l'ajut i integradors al mateix temps? O com va això? És a dir, la qüestió està en que pots demanar un kit per CIF. Això és el que et limita a nivell de demanar l'ajut. Llavors, aquí el que demanen és que tu tinguis dades de la teva propietat o que te les has inserit perquè les puguis compartir i que les publiquis en el catàleg de dades de l'espai de dades on estiguis. Llavors, això pots o bé fer-ho tu en nom d'aquests 400 clients i l'únic que rebríeu només 30.000 euros per tot, o bé convidar alguns dels clients, potser no tots, però els que tinguin potser més capacitat econòmica o més volum de dades, que ells també demanin el kit i sigueu els seus proveïdors d'aquesta connexió com a integradors. Això hi ha empreses com Raudata, per exemple, que ho està fent i
i funciona bé. Això depèn de vosaltres com conegueu els vostres clients que pot ajustar-se millor. Però ells llavors han d'avançar els diners. Sí, aquesta és la part. Tot i així, pensa que la gran majoria de despesa pot ser de personal, dels últims mesos, des del juliol passat, a mitjans de juliol. Llavors, hi ha una part del kit que poden justificar amb personal propi. I després el que és la connexió a l'adhesió de l'espai de dades i els vostres serveis, sí que haurien d'avançar-los. Clar, no avançaran ni un euro. Bueno, els meus, com a mínim. Vale. Sí. Clar, i si ho fem nosaltres, llavors, si ho fem nosaltres mateixos demanem un sol, que hem de justificar les nòmines nostres. Sí. I ja estaria. I l'adhesió a l'espai de dades. I la connexió a l'espai de dades. En aquest cas, nosaltres, per exemple, en el rol d'integradors... Un segon, Oriol, si em permets, li dono la paraula al Roberto, que havia aixecat la mà. Val, perdó. Havia aixecat la mà. Vinga, endavant, Robert. Bueno, no passa res. No, jo simplement comentar, la nostra experiència fins ara ja portem uns 40 kits tramitats, alguns estan ja acceptats. El volum més gran de casos que tenim és justament d'empreses, podríem dir com vosaltres, potser no tan properes al món agro, que estan tramitant el kit per empreses per les quals estan gestionant les dades. Vale? I sent aquí sincers, aquí és on està realment el negoci. Vale? Que és, no gestiono un kit, sinó que en gestiono molts. Vale? En paral·lel a tot això, una altra cosa, que és la que he comentat abans, que us pot interessar a vosaltres, com a empresa que està agregant dades de tercers, és el compliment amb la llei de dades. Vale? Perquè això és una cosa que tard o d'hora us trobareu. Qualsevol dels agricultors o dels propietaris dels tractors els quals esteu emmagatzemant les dades, us pot requerir que obriu una API o permeteu la descàrrega. Ja ho tenim. Això ho teniu. Vale? Llavors, l'espai de dades el que us pot oferir llavors és la garantia de controlar una miqueta millor a qui li deixen, com les fa servir, sota quines condicions. Vale? Una miqueta per donar la nostra experiència de com està funcionant. Vale. Perfecte. Moltes gràcies, Roberto. Oriol, volies dir alguna cosa? Sí, en aquest sentit, nosaltres, des d'Àurea, al final podríem, si ho necessiteu, nosaltres podríem complir el rol d'integradors i facilitar tot aquest procés d'integració, diguem, d'aquests sistemes a través de les dades que teniu i connectar-los, diguem, de forma segura, interoperable, que aquesta és la clau del kit, dintre de l'espai de dades que ho considereu més oportú, a partir també de tot el que nosaltres veiem que us pot ajudar més. Dit això... Gràcies, Robert. Oriol, perdona. Enric i després a l'Irene. Vale, llavors entenc, però clar, en el nostre cas, no? Un pagès, que és una persona física que està sempre dalt del tractor i tal, quines despeses seves pot justificar a part de contractar-nos a nosaltres? No? No acabo de... Perquè ell aquí què farà? Ell no farà res. Enric, si vols, te faré una trucadeta. T'he fet un WhatsApp, si vols, al acabat te faré... Vale. Nosaltres estem passant pel procés amb la Eli, estem fent tot aquest procés per donar resposta. Sabem els costos que val l'UPC, sabem els costos del Robert i llavors tenim un escandall una miqueteta de lo que et pot suposar, saps? Vull dir, i quin perfil de beneficiari pot ser si participant i o proveïdor de dades. Això. Tenim algun detallet que si vols després te podem compartir. Irene, te passo la paraula, potser tu li pots donar millor resposta que jo. Sí, no, que al final el kit demana, parlem del kit en concret, que després hi haurà altres oportunitats, que si algú no entra en aquest kit no passa res. El kit demana que el que demana l'ajut tingui un nivell de digitalització mínim. Val? Llavors, jo entenc que al final un autònom que només esteu vosaltres com a proveïdor de serveis, jo crec que en aquest sentit té més cabuda que vosaltres demaneu el kit i que aquest client vostre estigui dintre de les dades que vosaltres publiqueu. Val? Ara, si teniu una empresa que ja té un cert volum de gent, que té nòmines que poden imputar perquè són fins a 30.000 euros des del juliol, aquí amb un autònom no cobreixes llavors els costos de personal mínims que podrien estar subjectes, doncs aquí jo crec que sí que val la pena que identifiqueu casos concrets. De fet, si vols, Enric, i si us interessés estar a l'UPC, podem tenir una reunió exclusiva amb vosaltres, que la gent que està tota fent l'acompanyament us expliquin ben bé què suposa i ja que molesti menys als clients és el que seria adequat. I sobretot també veure què és el que em poden treure de valor. Al final d'estar aquí l'espai de dades, sigui el de la UDL, sigui el de l'UPC,
tot això al final ha de tenir un sentit, perquè si no la gent no és la seva prioritat, evidentment, està pendent de les dades, i si no trobem un cas d'ús o una solució que es pugui oferir al llarg del temps o el que sigui, doncs és el repte que hem de trobar. Clar, la gran pregunta és quin valor pots obtenir de tenir totes aquestes dades i com ho pots monetitzar. Aquesta és la pregunta que t'hauries de fer. Però si en tot cas, si vols, te truco d'aquí una estoneta, Enric. Algú vol fer alguna intervenció més, alguna valoració, alguna pregunta? Oriol, endavant, que veig que aixeques el braç. Una cosa, si en aquest sentit, per exemple, tens també algun tipus de dubte concret, Enric, nosaltres, com he passat abans, puc agendar amb tu mateix una reunió de 30-45 minuts per poder acabar de resoldre certs problemes o preguntes que et sorgeixin, no? També una mica per, diguem, a nivell de rol d'integrador. En aquest sentit, doncs, a part del que ha comentat també la Irina, que és molt encertat i que al final nosaltres també ens basem i ens ajudem tots a nivell de tirar endavant aquest kit digital a través d'aquestes institucions que també, com el Roberto o en aquest cas Cecilio i la Irina, doncs han comentat molt bé. Molt bé, gràcies, Oriol. Gràcies. Algú vol fer alguna intervenció, alguna pregunta? El Josep Ramon, endavant. Desmuta't, sisplau, Josep Ramon. No, jo només un dubte, perquè no sé si ho he entès bé al principi o no. O sigui, el plaç per presentar aquest kit de dades és fins al 31 de març. O fins a exhaurir el pressupost, en cas de que sigui abans. I ja he entès que tot s'havia de... O sigui, tota la despesa ha de ser anterior al 31 de març? Correcte. O sigui, si jo començo avui... Anterior a que tu el presentis, Eh? Anterior a la data que tu presentis l'ajut. Si tu el presentes al febrer, és fins al febrer la despesa que pots imputar. Per exemple... És a dir, tu fas una sol·licitud / justificació al mateix temps. Exacte. Però si Que jo l'acció ha ara, d'estar feta. a dia d'avui encara no he fet res, o sigui, he de córrer i abans de presentar la sol·licitud, de fer la despesa. Digues, Irene. No, vull dir que el que deixa l'ajut és que tu puguis imputar despesa des del 16 de juliol. Llavors, tot el personal que tu tinguis a la teva empresa des del 16 de juliol fins al dia que tu demanes l'ajut, la podries posar com a despesa de justificació. I aquesta és la part bona, perquè si no, 30.000 euros de gastar-te és difícil. I llavors, sí que hauries d'adelantar la part de l'adhesió a l'UDL o a l'UPC, o bé, si tens algun integrador pel camí, doncs que també et faci serveis per tal de connectar-te. O altres coses, també estudis jurídics, hi havia 3 o 4 tipus de despeses que tu podies posar. Però sobretot el personal, que aquí és el que es pot ajudar a jugar, el podeu posar. I no cal que demaneu 30.000 euros, podeu demanar-ne 20.000, és a dir, no cal que arribeu sí o sí als 30.000 euros, això es pot ajustar al vostre cas. Vale. No, la burocràcia no deixa mai de sorprendre'm, perquè la majoria de subvencions és diferent. No pots gastar ni un duro fins que comences i aquí resulta que te'ls has d'haver gastat abans de presentar la sol·licitud. Sense saber si t'ho aprovaran. Són molt creatius, sí. De fet, diuen que pagaran aviat, però l'administració mai me la crec en aquest sentit. El dia que sapiguem que algú ha cobrat, us avisarem, per veure més o menys els tempos que tarden. Quan vau començar, Roberto i Irine, vosaltres a introduir els primers? Perquè la convocatòria va sortir al novembre, em sembla, no? Sí, és que el procés no és àgil, el procés dura unes quantes setmanes, ha fet bé tota la part i crec que Raudata està per aquí, crec que ells van ser els primers i us poden dir quan van entregar. Javier, estàs per aquí? Que sé que és a l'idea central. Pots parlar? Javier Vallès. Endavant. Sí, estoy aquí. Disculpeu, és que tenia una reunió amb mitges i he vist el principi de la reunió i el final del webinar, no sé mig què ha passat, no? Sí, nosaltres, com diu Irina, vam ser els primers, no? Crec que vam presentar ajudes, kits i publicacions a l'espai. Quin dia es va presentar, Javier? Diria que a mitjans de desembre, pot ser, abans de Nadal segur. Diria que era sobre el 15 o el 20 de desembre. Farem les primeres. Sí que és de veres que, com diu Irina, el procés són mínim 2 o 3 setmanes perquè tens que fer tota la gestió documental. I nosaltres, com deia abans Irina, sí que tenim molts clients que tenen moltes dades agre, responent també un poc a el que deia Enric Costas. Nosaltres també tenim molts clients que ells mateixos tenen les seues pròpies dades. El que estem fent és fer partícipes als clients i que ells demanen també les ajudes. Entonces, ahí, com deia Roberto, és on està la gràcia d'aquest kit, no? Però, bueno, responent a el que deia Enric, a principis de desembre, mitjans de desembre, farem les primeres.
I a partir d'ahí hem anat continuant amb les següents. Gràcies, Javier. Roberto. Nosaltres la primera va ser finals de novembre i ja han comunicat l'aprovació. Jo crec que va ser ara al gener, a principis de gener. Un mes. No, han trigat més d'un mes en gestionar. 2 setmanes. Sí, una cosa per l'estil. Ens han dit que ho agilitzaran a partir d'ara, que ha sigut una miqueta la posada en marxa de tot el procediment. Vale. Però més o menys és l'ordre, jo crec, sí, que anirem veient. Irene. No. A veure, jo entenc, i penso en veu alta, contesteu els que heu passat pel procés. Si tot això es sol·licita en els propers 15-20 dies, hi ha un 95% de possibilitat que te l'aprovin. Si entrem en el mes de març, ja la cosa comença a ser... Tot i que, com diu l'Eli, que em sembla que m'ha tingut que aixecar un moment, hi ha un rellotge que va marcar la quantitat de diners que queden, no? I de pressupost que queden, no? A la pàgina web, amb la qual cosa que un se'n pot fer una mica una idea de quina és la possibilitat d'accedir a aquests fons o no. Però en qualsevol cas, si es fan els propers 15, 20, 25 dies, perquè clar, és que hi ha una despesa anticipada, com Joan Ramon ha dit, i és així, no? Tu has de pagar la contractació de qualsevol dels 2 espais de dades o si decideixes posar en mans d'un agregador te gestioni tot el tema de les dades i et faci la pujada, l'evidència, etc., i t'ajudi a fer la memòria, que això m'imagino que tant el Roberto com l'Irina també us ajuden, la part que els hi toquen menys, la part de l'agregador, clar, però hi ha una despesa que has de pagar per anticipat. Això és veritat. És la diferència de tots els altres. Per això l'Eli un dia va dir que és una sol·licitud i una justificació al mateix temps. Perquè nosaltres normalment estem acostumats a sol·licitar, esperar a resoldre i després justificar. En aquest cas és sol·licitar i justificar al mateix temps. Sí, de fet, aquest ajut és més un incentiu a algú que ja es vol posar a un espai de dades i, per tant, és com que el risc és com que tu ja t'hi vols posar, t'ajudem a pagar-lo si entres dins el cupo. I si no, com que ja hi volies entrar, doncs ja treus el benefici que tu no esperaves. Una mica va amb aquesta mentalitat aquí. Jo ho veig com intentant contestar una mica de forma general. Nosaltres estem entrant en el procés, ho estem fent. Per què? Perquè, Joan Ramon, vol que em fugi una mica més tècnicament. Mira, doncs donem resposta sisplau, al Joan Ramon, que la podeu veure. Prefereixo que contesteu als Joan Ramon. Com funciona una mica més tècnicament? Hi ha alguna API on connectar si es volen compartir dades? Necessita formats concrets? Els algoritmes, pels que he entès, es poden executar de forma local com un TensorFlow? Em sembla que aquesta pregunta seria pel Roberto i per la Irene. Si vol començar, Irene, tu? No, Roberto, si vol, després ja... Sí. Vale. En el nostre cas, nosaltres no necessitem que la institució o el participant s'instal·li cap tipus de software. Si ja té algun tipus d'API a través de la qual les dades estan disponibles, s'integren i el que fa el nostre espai de dades és governar l'accés a aquesta API, que per altra banda es manté en tot moment secreta, els consumidors no veurien el que hi ha darrere. Això seria per el que és el consum de dades. Si el que volguessin ells fos compartir a través de l'espai de dades algoritmes que processin dades d'altres, aquí el que fem, potser aquí és una miqueta més tècnic, però pel carí, per on va la pregunta, potser jo crec que ho farà perfectament. És un contenidor Docker, que és la manera que tu empaquetes una aplicació perquè la puguis desplegar al núvol. Nosaltres el que fem és exactament això. S'ha de publicar l'algoritme empaquetat com un contenidor Docker i llavors podria accedir a aquesta habitació de les dades i fer servir la tecnologia que es vulgui, TensorFlow, per exemple, tant per fer entrenament d'un model d'intel·ligència artificial o per fer inferència i a partir de les dades fer una recomanació, coses per l'estil. Gràcies, Roberto. Irene, com ho feu vosaltres? En el meu cas, hauria estat bé que Cecilio t'hagués respost millor perquè ella està al capdavant de tota la part més tècnica i intento explicar-t'ho amb les meves paraules. Però si tens més dubtes, després el parlem. Sí, sé que el model d'OPC Excels que s'ha creat és que tu com a empresa pots decidir tenir les dades a casa teva, de fet és el desitjable, et fan un connector a les teves dades
quan una empresa et demana compartir les dades per alguna finalitat, tu has de firmar un contracte acceptant si vols o no compartir-les i ja es determina quin ús se'n vol fer i la seguretat. Llavors, a partir d'aquí, pot fer que l'algoritme corri a casa teva i que només surti de casa teva la informació que tu vols compartir, no la dada d'origen, o tu sí que pots fer servir, si vols, un espai dintre d'UPC Excels per fer córrer l'algoritme si no tens la infraestructura tu a casa i no t'interessa. Això depèn de que cadascú vulgui. I pel que fa als formats, el que es busca sempre són els estàndards més comuns que hi hagin definits i si són en obert, doncs millor. I en el cas agrícola, per exemple, vam veure que no hi havia un estàndard consolidat i en vam crear un que es diu Grixels. Llavors hem fet una feina, com deia abans el Javier, de moltes empreses, veure quines variables hi havia, els històrics que tenien, i en aquest cas és un estàndard que geolocalitza la informació i que estan en diferents capes i cada capa correspon a una tipologia d'informació. Això és la meva manera d'explicar-t'ho bé, però el Cecilio segur que t'ho podria explicar molt millor a nivell informàtic, que això no és el meu àmbit. Molt bé. Superbé, gràcies, Irene. Ens queden 4 minutets. Alguna pregunta més? Bueno, si voleu, sí que puc mencionar, ja que està aquí el Javier de Raudata, em sembla que el dia 29 tenia una sessió. No sé si tocareu el tema aquest o no, aquí a Lleida, del kit d'espai dades. Sí, el 29 tenim un event en el Parc de Lleida que es diu Fruitux, en el qual també participa l'Irina, finalment, si no m'equivoque, i sí que hi haurà una part on accediran com a ponents la UPC i la Irina, i sí que farem una explicació de com funciona aquí, com funciona l'espai, quins casos d'uso anem a repercutir. He preguntat abans, no sé si m'heu respost perquè he tingut que eixir, que de fet ara tenim dos projectes que són anteriors a l'existència. Pues sí que t'ha contestat, Pues sí que t'ha contestat i sí, fora. Ho sé, és que he tingut que eixir precís. T'hauràs de veure la gravació, perquè ara que no et contestis. Vale, està el meu company Pelayo, després m'explica ell la resposta. Vale. I el que deia, que tenim projectes anteriors a l'espai de dades que estan ja finalitzant aquests projectes, però sí que hem valorat com a línies futures de millora d'aquests projectes, que són de prediccions, bàsicament, l'aprofitar-nos un poc d'aquests orígens nous de fonts, de datos, i implementar-los en aquells projectes que quan van néixer no coneixien els espais de datos i que ara anem a intentar-los juntar, no? I sí, contestant, sí, el 29 estarem al Parc de Lleida amb un event que es diu Fruitux i qui vulgui participar i vindre, que enviï un missatget i us enviem la invitació. Estarem encantats de recibir-ho. Molt bé, gràcies, Javier, per participar i per les teves intervencions. Bé, gràcies a tots els que us heu interessat per venir i conèixer més. A la Irina, al Cecilio, al Roberto, al l'Oriol i aquestes intervencions que heu anat fent, a tots vosaltres. Crec que ha quedat prou evident que crec que hi ha una oportunitat i, com ha utilitzat algú l'expressió, hi ha una finestra i una oportunitat que és una mica un tema de temps, d'accelerar tot el que pugueu. Nosaltres tindrem les presentacions que ens facilitaran, que sí, en Roberto i Irina, la de l'Oriol ja la tinc, us la compartirem amb tots vosaltres i allí tindreu els seus correus de contactes per si voleu, com us han ofert ells, a tenir un intercanvi d'impressions i per a valorar la possibilitat d'interès. Nosaltres, des de la FEMA, ens posem a les vostres mans en la mesura del que us puguem ajudar en tot el procés del tràmit aquest més feixuc que deuen ser l'Enric i que nosaltres, i que gràcies a l'Eli, tenim una miqueteta de la mà amb el que puguem us podem ajudar. Pues res, i gràcies als ponents, heu respectat superbé el vostre temps, que això és de molt d'agrair, i ens ha donat un espai de temps per facilitar la intervenció de tots. La qual cosa és molt d'agrair a tots. Bé, bon final de setmana. Gràcies per l'espai. A vosaltres. Gràcies. Que vagi bé, passeu bé. Bon dia. Gràcies. Adéu. Adéu.